membres de la plataforma en defensa de l'Hospital de Viladecans s'han desplaçat al Palau de la Generalitat per entregar les gairebé 30.000 signatures de suport que han recollit els darrers mesos. Aquesta acció ha anat acompanyada d'una concentració a la plaça Sant Jaume on representants sindicals, veïnals i polítics han tornat a reclamar el compliment dels pactes amb el govern català. Els acords inclouen l'aturada de les derivacions a altres centres de la zona, així com l'ampliació d'infraestructures i de pressupost que té acordada com a hospital de referència. És un acte simbòlic el que fem avui. Això vol dir que hi ha moltíssima gent a Viladecans, a la Baga, Castelldefels, Vegas i Sant Climent que volen que el seu hospital sigui més gran i amb més serveis. I aquesta doncs, és la situació simbòlica que pot eh, resumir tot això. El conseller de Salut, Boi Ruiz, ha assegurat que visitarà Viladecans i es reunirà amb representants dels cinc municipis als que dona servei l'hospital, però no ha concretat cap data.